Construïm amb fusta, tot i que també podria dir construïm amb persones. Bé, gràcies a les persones, les que formen l'equip de Fustec. I això és el que us volem ensenyar avui. Les persones que convertiran la vostra il·lusió en la vostra llar. El primer que segurament passarà quan entreu a Fustec o quan hi truqueu per telèfon, per exemple, és que us atendran les persones d'administració, que són l'Imma i la Iset, que les tenim aquí i que ara anem a conèixer-les ràpidament. Les primeres cares que segurament veureu a Fustec si entreu. Hola, com esteu? Bé, Bé, vosaltres esteu aquí a la porta per rebre qui convingui, no? estàs esperant visites. Ve molta gent, espero. Sí, De què us encarregueu? A part d'això, a part d'atendre la gent que ve, feu moltes altres coses, imagino. totes les gestions diàries, ja sigui bé correus, documentació. Per exemple, ara què estàs fent? Ara, per exemple, estic entrant l'estoc. L'estoc de fusta, tota la fusta que surt cap a les obres i tota la que ens entra. És a dir que, per exemple, ara, si jo anés al taller que veuria un munt de fusta, però no tindria ni idea de quanta n'hi ha, tu em sabries dir quanta fusta hi ha a Fustec? Exacte, ara mateix, de bigues, estaria parlant de 852 metres cúbics. 852 metres cúbics, això dona per més d'una casa, diguem, eh? Pot moltes més. I tu, Imma, avui amb què estàs? Em comanda. Comandes, home, Sí. això també és molt important. Sí. Si tenim fusta però no tenim comandes, malament, eh? Sí, jo m'encarrego de la part de comandes, de la facturació, certificacions. I una altra cosa que suposo que feu és coordinar una mica tot el que passa a l'empresa, no? L'administració sempre està una mica pendent de la gestió, també. Sí, cada setmana fem un planning per tots els operaris i llavors doncs, a cada moment sabem on està cada operari, quina obra, què estan fent, els que estan a taller també sabem si estan pintant, si estan muntant. I després doncs, d'aquesta recepció que feu dels clients, els que sí que tenen clar que es volen fer una casa, cap on els enviem? Cap a pressupostos, amb en Guillem i l'Alba. Doncs som-hi, anem a veure què passa quan efectivament algú ja es vol fer una casa i li han d'explicar doncs, una mica què és el que passarà i com passarà i quan costarà i totes aquestes coses. Tenim l'Alba i el Guillem, hola. Hola, bones. La nostra funció principal és rebre tant clients com arquitectes, perquè també ens entra arquitectura que no forma part del nostre projecte, del nostre despatx d'arquitectura, i la nostra funció principal és guiar-los i fer-los entendre quin tipus de sistema fem servir, com el fem servir, quins timings té, quines materialitats i possibilitats tenen les nostres cases, que cada cop són més infinites, i guiar-los en aquest món que ara mateix és molt gran, poder-los guiar i atinar una miqueta més què vol cada client i com podem ajudar-lo a construir i a fer aquesta llar possible. Suposo que arriben peticions de gent que es vol fer cases, no? I tinc aquesta idea i com funciona això. Sí, al final jo gestiono el correu de contacte, llavors sempre tots els correus que ens arriben soc la responsable de contestar-los i bé, doncs sempre intentem ajustar ja la resposta segons cada cas, estudiat prèviament de si ho podem assumir, si no, si per qüestions de proximitat doncs ho podem fer o pel contrari, si és molt lluny doncs a vegades hem de dir que no. I llavors també com que s'associa molt a la construcció de cases de fusta amb cases prefabricades, doncs intentar explicar-los que no és ben bé com treballem nosaltres. Perquè aquí es fan cases a mida. Es fan cases a mida amb un primer muntatge a taller i realment tot s'acaba a l'obra. Perquè, Alba, parlant del territori, quina seria més o menys el radi d'acció de Fustec? Clar, nosaltres ens movem molt sobretot per la província de Girona, que és la que ens queda més propera. Llavors també fem molts projectes per la zona de Barcelona, sense acabar d'arribar a l'àrea metropolitana, i clar, a vegades ens arriben correus de gent que potser es vol fer la casa a Tarragona, Terres de Lleida, llavors ens és més complicat poder-hi arribar per tema muntatge, transport i ser efectius. Però arriben peticions d'aquests llocs. Sí, n'han arribat, sí, inclús d'Algèria algun cop. Ostres, això ja seria una mica més complicadet, eh? Sí. Suposo que la millor part de la vostra feina deu ser quan el client diu sí, vinga, som-hi, ho vull fer, no? És una part satisfactòria, no? Perquè al final vol dir que has fet bé la teva feina, que has pogut acompanyar i has pogut resoldre tots els seus dubtes i veus que aquesta persona ens està il·lusionada, però al final són projectes que són la il·lusió de la teva vida. Quan això passa, segueix el procés. Cap on segueix el procés? Si nosaltres assumim la part d'arquitectura, llavors fem el traspàs als nostres arquitectes, que són la Mireia i en Pep. Doncs anem a veure la Mireia i en Pep. Moltes gràcies, Alba, moltes gràcies, Guillem. Seguim el recorregut. Ara toca que la vostra idea de fer-vos una casa comenci a prendre forma i per això hi ha l'equip d'arquitectura
com ens deien ara, la Mireia i en Pep. Hola, Mireia. Hola, Àlex. Què tal? Bé. Escolta'm, explica'm una mica doncs, aquest primer punt, no? Que arriba el client, un client nou que es vol fer una casa i que d'alguna manera, suposo, us trasllada una idea i li hem de començar acompanyant com donar-li forma, no? Com funciona? Comencem per una primera fase que seria l'avantprojecte. Aleshores, en l'avantprojecte el que és molt important que quedi clar és la morfologia, adaptar totes les idees, les necessitats que té el client a el que és la forma de la casa, i a partir d'aquí, quan això està definit, es passa al que seria el projecte bàsic i el projecte executiu. És en aquesta fase on es comença a detallar com serà constructivament, quines finestres aniran, tema de materialitat. Es fan també visites amb els clients de triar de material. Per exemple, aquí sobre tinc unes mostres per entrada d'un color de sate, i aquí tinc un recull de plànols de tota aquesta documentació que anem fent per demanar llicència, perquè comenci a córrer el tràmit a l'administració i de mentre podem començar a organitzar el que serà l'obra. És a dir, que si jo em vull fer una casa amb fustec i vull que l'arquitectura també la faci fustec, perquè puc decidir portar el meu arquitecte, no? Correcte. Però si decideixo que sigui un arquitecte de fustec, per exemple, aquí tenim 2 arquitectes, tu, Mireia, seràs la meva arquitecta i, per tant, em faré molt amic teu perquè, clar, treballarem junts molt per donar forma a aquesta casa que jo vull, no? Sí, o sigui, hi ha un contacte gairebé diari, sobretot al principi, que hi ha molta interacció entre el que tu vols i el que jo interpreto fins a arribar a trobar exactament el que es necessita, i aquest contacte se segueix fins al dia que s'entrega les claus. Pep, els seguidors dels vídeos de Fustec ja et coneixen, ja ens has explicat diverses coses, però digue'ns, com són les cases de Fustec? Si jo em faig una casa amb Fustec, he d'esperar que sigui d'una determinada manera, arquitectònicament parlant? En principi fem tot tipus de cases. Sí que és veritat que potser el client que ve a nosaltres busca un estil potser més rústic, on es vegi més la fusta, amb coberta, amb habitatge amb coberta a 2 aigües, amb ràfecs, amb molt de fusta vista a l'interior, però al final cada client és diferent, cada família viu diferent i cadascú vol les coses diferents. Llavors també depèn de la configuració interior de les instal·lacions i de cada casa, pot ser una casa més moderna o amb trets que no es vegi tant la fusta, que donin més preferència a l'eficiència energètica de la construcció en fusta i no a l'estètica de la fusta en si. I després ja només queda fabricar-la, no? Sí. Llavors, un cop nosaltres tenim el projecte fet, pensat i amb la majoria de materials escollits i ja tenen, per dir alguna cosa, tot triat als clients, llavors ja passem a la part de producció, que és quan del 2D que fem nosaltres en plànol passem al 3D i es veu cada punt i cada detall que hem anat comentant amb els clients, ja acabem tenint el 3D per llavors anar a producció. Doncs aquesta és la part de projectes i aquí tenim a l'Adelino i la Cristina. Hola, Cristina. Hola, bones. Què estàs fent? Explica'ns. Aquí estem fent un habitatge, a partir de que ja tenim l'arquitectura, càlcul estructural i tot, aquí muntem, dibuixem totes les peces una per una del que vindria a ser la casa. Ostres, aquí sí que ja veig casa meva, si fos la meva, que ja voldria, peça per peça, no? Sí. Aquí tindríem peça per peça, amb tots els encaixos, les cues, tot el que convingui per poder portar-ho i exportar-ho a màquina i poder-ho realitzar a obra. Suposo que aquí els clients ja deuen començar a somriure fort, no? Perquè ja una cosa és veure un plànol de casa teva i l'altra cosa és veure això, que clar, ara ja això ja s'assembla molt al que viuré, no? Sí, moltes vegades el client amb un plànol en 2D li costa una mica més veure la dimensió de totes les habitacions i tot. Un cop aquí hem dibuixat tot el 3D, nosaltres els hi passem un visor i ells a casa seva també poden accedir, entrar dins i veure una mica el que és casa seva. Tot això jo ho puc tenir com en el meu mòbil, diguéssim, i veure a casa meva tots els racons. Sí, tenim un visor que ho permet. Anem a parlar ara amb l'Adelino, que el tenim per aquí. Hola, Adelino. Tu aquí, diguéssim, que també fas els plànols de com s'ha de muntar la casa i després com s'ha de transportar, no? Perquè a l'obra es col·loqui amb l'ordre correcte. Sí, tienes que hacer un nuevo plano de los transportes de los camiones que después te va en obra con una secuencia. Hay una secuencia siempre
de la construcción de la casa. I entenc que ja, amb aquests planos, ja podem anar a tallar fusta, no? Sí, claro. Bueno, doncs anem a tallar fusta. Moltes gràcies, Adelino. Doncs ja som a la zona de mecanitzat. Aquí veiem totes aquestes peces ja tallades que es tallen amb aquesta màquina d'aquí, on hi ha ara mateix el David i l'Aleix, dos dels operaris que es dediquen a tallar les peces de les cases. Hola, David, hola, Aleix, com esteu? Molt bé. Déu-n'hi-do, fa xivarri, eh? Sí, Déu-n'hi-do. Perquè teniu molta feina, imagino. Veig aquí molta fusta per tallar, Moltíssima feina. tallada. Explica'm, quina és la feina que feu habitualment en el vostre dia a dia, com funciona aquesta part del Aquí procés? la feina que fem és preparem tota la fusta pel muntatge de les cases. Això ja són totes les parets d'una casa, cada fila de fustes seria una paret de la casa i això ja surt com si fos un moble de l'Ikea gegant i arriba a l'obra i ho munten tot, diguéssim. Que després ja és a la part de l'equip de muntatge el que farà això, no? Exacte. Aquí ja surt amb un ordre, fan el muntatge previ a les parets ja surten muntades i ja està, teniu tot a punt per als muntadors. Per tant, aquí el que us ve és el plano de mecanitzat que ja s'integra a la màquina, no? Exacte. Aquí tenim el plano, això seria la casa. Això és el que hem vist abans, Sí. clar. No, Déu-n'hi-do, quina caseta també, té bona pinta. Aquí aviat Hi ha quan... un total de 1.600, 1.600 peces. i en queden 343. Home, ja queda poc, doncs. Sí, I quan heu trigat a fer aquestes 1.000 i pico peces? No? 2 dies i mig? Sí, no sé, més o menys, 3 dies. 3 dies. És a dir, que en 4 o 5 dies tenim una casa com aquesta amb totes les peces tallades. Ja. Exacte. A punt de muntar. I després el muntatge també van per feina, eh? Pues, bueno, no són tan ràpids com nosaltres. Però... Home, teniu una màquina que Déu-n'hi-do, eh? Sí, home, esclar, és diferent, però també van ràpid. No, i com fan el muntatge previ de les parets i tot, quan arriba a l'obra és molt ràpid. Doncs va, no us entretinc més, tornem a posar la màquina en marxa. Moltes gràcies i res, a seguir tallant. Merci. Que vagi bé. I un cop tenim les peces de la casa tallades i premuntades, ja ens en podem anar a l'obra. I tot i que ara no anirem a l'obra, sí que hi ha una persona encarregada de les obres, que és l'Oriol. Hola, Oriol. Molt bones. Què tal? Molt bé. Realment, quan estem ja en procés de tall, comencem a fer tota la fase de fonamentació de l'obra, esperant amb candeletes que arribi la fusta i comencem a muntar la fusta. I un cop muntada tota l'estructura de fusta, que això el fuster ho tenim molt per mà, el departament d'obres som els encarregats d'acabar de fer tot el procés i fer l'acompanyament amb el client per poder executar la casa. I sobretot imagino que amb tantes obres com hi ha que s'estan fent de manera simultània arreu del territori, a tu et toca estar a totes una mica o com va això? A totes, jo sempre dic que tenim dues oficines, l'oficina de Fustec i l'oficina mòbil, que té 4 rodes. Som uns quants companys amb un llamall i anem per les obres, coordinant tots els nostres col·laboradors, els treballadors, i mirant que les coses es facin amb la qualitat adient. O sigui que sobre el terreny tu ets una mica el contacte que ja el client ja passa cap a tu, diguem, no? Correcte. A obra, a peu d'obra, quan ja hi ha pols, entrem nosaltres i el contacte amb el client el portem nosaltres. I ja fins al final, imagino, no? I fins al final, fins a l'entrega de claus i a punt per viure. Quan un client entra a casa seva i veus aquella cara de satisfacció i que el somni per fi s'ha fet realitat, perquè acostumen a ser processos molt i molt llargs, no els de l'obra, però els previs a l'obra sí, és molt satisfactori. Perquè ara mateix, per exemple, en què estàs treballant? Doncs ara mateix acabo d'arribar d'un projecte que estem executant de 3 cases al Ripollès i justament hem estat amb l'arquitecte i l'aparellador mirant com podem passar les instal·lacions per tal que no quedin vistes i ara justament és el moment de fer-ho. El més important amb la nostra feina és anticipar-nos a tots aquests problemes per evitar improvisacions i mirar que el resultat final sigui el més satisfactori. Doncs ja ho heu vist, des que entreu per aquesta porta fins que entreu per la vostra porta, sempre tindreu una persona de Fustec acompanyant-vos durant tot el camí, perquè el procés sigui tan apassionant com el resultat final.